En aquest vídeo, t'ensenyarem com crear una nova plantilla Austin. El primer que has de fer és accedir al teu compte de SB Panel. Un cop dins, dirigeix-te al menú lateral blau i selecciona Eines, Plantilles, Austin. Si no pots visualitzar aquesta opció, és probable que hagis de canviar el mode de funcionament del teu SB Panel. Per fer-ho, fes clic a la icona del teu usuari. El meu SB Panel. Mode de funcionament de SB Panel. Tria el mode reseller. Després de canviar el mode, torna al dashboard principal i fes clic a Eines, Plantilles, Austin. S'obrirà una nova pestanya on podràs visualitzar totes les teves plantilles d'Austin. Per crear una nova plantilla, fes clic a Crear plantilla. Primer, assigna un nom a la nova plantilla. A la pestanya Servidors, defineix el servidor principal web, correu electrònic, base de dades i DNS. A continuació, fes clic a la pestanya Paràmetres d'Austin. Aquí podràs seleccionar una plantilla de paràmetres d'Austin ja existent. Si no en tens cap, pots crear-ne una fent clic en Crear nova plantilla i personalitzar els paràmetres per a l'Austin, com l'espai en disc. Nombre de comptes de correu, entre altres opcions. A la pestanya Millores disponibles, podràs seleccionar quines millores estaran habilitades per als serveis d'Austin que generin a partir d'aquesta plantilla. A la pestanya PHP, podràs definir la versió de PHP que s'activarà per defecte. També podràs decidir si l'usuari podrà canviar-la manualment o no. Finalment, fes clic a la pestanya Limitació de recursos. Aquí podràs seleccionar una plantilla de limitació de recursos ja existent. Si no en tens cap, pots crear-ne una fent clic en Crear nova plantilla i personalitzar els paràmetres com la limitació de CPU, limitació de memòria RAM i limitació de l'ús del disc. Un cop completada tota la configuració, per finalitzar, fes clic al botó Crear plantilla.